Humbert Llevadó és professor associat a la Universitat Pompeu Fabra i la seva recerca se centra en política econòmica, canvi climàtic i economia del benestar. Ha publicat en moltes revistes internacionals, sobretot el Quarterly Journal of Economics, el Journal of Public Economics, el Journal of Development Economics i en Climatic Change. Ha visitat diverses vegades la Universitat de Yale i la Universitat de Princeton, on va ser membre de l'Escola de Ciències Socials en l'Institut d'Estudis Avançats. També ha treballat com a consultor en el Programa de Desenvolupament de les Nacions Unides i, com he repetit ja dues vegades, acabo, va ser el coautor del llibre, que no he dit el títol, això no, Sustainability for a Warming Planet, que va publicar la Harvard University Press l'any 2015, en el qual els tres autors fan un estudi sobre l'economia del canvi climàtic. Per aquest motiu, i com que William Nordhaus li van atorgar recentment, junt amb Paul Romer, el Premi Nobel d'Economia, així anomenat, creiem que és un moment molt oportú i una persona molt adequada perquè ens en parli d'aquest tema. Humbert Llevadó, tens la paraula. Primer de tot, gràcies per venir, gràcies per la invitació. Sempre és un plaer venir i poder parlar del canvi climàtic i en aquest cas de William Nordhaus. De fet, com ja s'ha dit, el Nobel d'Economia d'enguany és un Nobel compartit entre William Nordhaus i Paul Romer. És un Nobel compartit que, de fet, per a mi, estic molt content que sigui compartit, perquè, entre d'altres, el que fa és posar l'èmfasi en la idea que el canvi climàtic i el creixement econòmic estan íntimament lligats. O sigui que quan parlem de canvi climàtic hem de parlar de creixement econòmic i quan parlem de creixement econòmic hem de tenir en compte el canvi climàtic. I jo crec que és un dels punts forts del Nobel d'Economia d'enguany i, de fet, aquest és el dia que els van comunicar a tots dos que havien rebut el Premi Nobel i en les converses que fan per telèfon el mateix dia, tots dos van fer referència i van estar molt, jo crec que també molt satisfets de la idea que sigués un Nobel que connectés el canvi climàtic i el creixement econòmic. Dos petites mostres, no? De fet, el Paul Romer, parlant d'això del canvi climàtic, va dir que és possible que encara, una visió optimista, és possible que encara podem fer el que hem de fer per arribar a una situació que no sigui desesperada, però hem de fer-ho ja, no podem esperar res més. I el William Nordhaus, una mica més pessimista, dient que hi ha una distància entre el que hem de fer i el que la gent demana i els que els polítics estan fent. No sé si es referia directament a Trump o no, però possiblement el tenia al cap. Abans de parlar de les contribucions de Nordhaus, que és el que jo crec que val la pena, he afegit quatre línies per saber qui és Nordhaus. No és exhaustiu, no parlaré de tot i posaré tota la llista de reconeixements que en té. Dic que és Sterling Professor of Economics a la Universitat de Yale. De fet, va fer el grau a Yale i va ser un dels membres de l'Skull and Bones, que aquesta és una de les societats
secretes. De fet, heu vist l'edifici, que es pot veure allà a Yale, i comparteix aquest honor amb gent com els Bush, pare i fill, i el John Kerry també. És un dels, entre d'altres que n'hi ha, que han estat a l'School and Bones. El seu doctorat és del MIT al 67, i de fet després del doctorat va tornar a Yale i va quedar-se a Yale tot aquest temps. Ha estat sempre molt involucrat en temes de política, i de fet del 77 al 79 va ser membre del Council of Economic Advisors del president Carter, i el Nobel que li han donat en guany està centrat, i això és tret de la inauguració de l'anunci del Nobel, està centrat en la idea en la seva contribució en crear el que són els Integrated Assessment Models, i és del que en parlaré una mica avui. I en particular de la idea aquesta de combinar les teories de la física, de la química i de l'economia. Crec que és important saber, té moltes cites, més de 58.000. El que és curiós és que l'article més citat que té és l'article que és The Political Economy of Business Cycle, que és una altra àrea que també ha treballat. Però el que volia destacar de tot això és, si fem un dibuix, aquest és el dibuix de les cites de William Nordhaus, crec que és una molt bona representació de quina és l'evolució de la importància que ha tingut el canvi climàtic dintre, com a àrea de recerca i com a àrea de preocupació. Aquí és una mica petitó, però això és el 90, el 2000, i és a partir del 2000 quan comença a ser important. I la idea que les cites de William Nordhaus representin molt bé l'evolució del canvi climàtic, jo crec que dona una idea de quina és la seva contribució i quin és el paper del Nordhaus. Però si volguéssim saber una mica com és William Nordhaus, jo l'he conegut, no massa, però pel que he conegut, de fet he llegit, quan li van fer Distinguished Fellow de l'American Economic Association, el que van dir, el que li van descriure, jo crec que és una bona descripció, li van descriure per la seva... El NAC aquest és difícil de traduir, però per la seva perspicàcia, podríem dir, en preguntar qüestions molt llargues sobre la mesura del creixement econòmic i del benestar, però sempre amb la idea d'introduir idees creatives. I jo crec que aquesta... aquesta frase descriveix almenys el Nordhaus que jo conec. Passant ja a parlar de temes més substanciosos, la idea de la xerrada, la meva tendència sempre és ser ambiciós, o sigui que no sé fins a on arribaré, però és començar parlant una mica en context de quin és el canvi climàtic, parlar de la contribució de Nordhaus i després parlar del fet que un economista obtingui el Premi Nobel no significa que tot el que digui sigui tot el que s'ha de dir ni que tothom estigui d'acord amb tot el que diu. Aleshores parlarem de quins són els punts que han creat més controvèrsia o que encara podem anar una mica més enllà en tema del canvi climàtic. Però comencem parlant una mica, quatre dibuixos sobre el canvi climàtic, i almenys el que jo quan faig xerrades sobre canvi climàtic, el que utilitzo per fer una idea, tenir una ullada o fer 5 cèntims sobre canvi climàtic.
Això és el que es diu la corba de Killing, i la corba de Killing és la mesura directa de la concentració de carbono al Mauna Loa, i Killing va ser un investigador a UCSD que va començar al 57 a mesurar això tots els dies. I això són mesures directes. Els cicles que veiem, els pics, és de fet l'estiu. A l'estiu hi ha més, a l'hivern és una mica més baix, i aquesta variació, aquesta fluctuació, són les estacions, i la tendència és clarament, la tendència creixent de concentració de CO2, i la concentració de CO2 es mesura en ppm, que són parts per milió. Va començar entorn al 315, al 2010 van passar dels 400, que suposa que era una xifra que havíem de, no havíem de passar, i bueno, aquest és, no? És l'última, quan el vaig fer és fa 4 dies. De fet, es pot anar a internet i es pot veure quines són les últimes dades. Aquestes dades podem complementar-les amb mesures de la concentració que obtenim extraient tubs de gel a l'Àrtic. I podem anar una mica enrere, i de fet podem anar fins a el que podríem dir el principi, el període preindustrial, en el que, de fet, normalment el que s'utilitza com el nivell preindustrial de concentració de CO2 és 280 parts per milió, que és bastant estable en aquest període, i aquí veiem per què tenim aquesta impressió, aquesta idea de que, de fet, és la industrialització el que ha fet, i és el factor humà el que ha fet aquest despegament de la concentració de CO2 a l'atmosfera. Com obtenim aquest tipus d'informació? És, de fet, extraient aquests tubs de gel, que, no, i aquesta és una secció, i veiem, són cada una d'aquestes, que és la part més clara, és de fet l'estiu, i l'hivern és més fosca, això són anys, i tenim la combinació de veure quines són els anys i la pressió del gel ens dona una idea de la temperatura, i després tenim aquestes petites, no?, semblen foradets, però són, de fet, són bombolles d'aire, i en aquestes bombolles d'aire és on podem obtenir quina és la concentració de CO2 quan marxem o quan mirem cap enrere en el temps. Amb això podem anar molt més enrere que la industrialització, i aquí tenim les dades quan anem fa 10.000 anys. Són 10.000 anys enrere. Recordeu que això són els 280, i per mi això és el canvi climàtic. És aquesta línia, aquest augment, aquest augment vertical, aquesta línia vertical que representa el que ha passat des del 1850, i la rapidesa en la que ha ocorrit és el que preocupa a la gent. De fet, podem anar encara més enrere, i podem anar fa 800.000 anys, amb aquesta, i aquestes dades estan també contrastades amb el que es diu el paleoclima. I aquí, per fer-nos una idea, perquè quan anem tan enrere és difícil fer-se una idea que tenim, però aquí tenim, això és l'últim, o el darrer període glacial, fa 20.000 anys. Això és l'aparició de l'Homo sapiens, fa 300.000 anys, o sigui que estem parlant de fa molt, molt, molt de temps. Això és el nivell preindustrial, o sigui que una cosa que veiem és que estem en un període de templat,
O sigui, la nostra era aquí és un període templat dintre de les glaciacions, i el que veiem és també que les glaciacions corresponen a concentracions molt baixes de CO2 o de carboni a l'atmosfera. De nou, el que tenim aquí és això, és el canvi climàtic. I clar, el problema d'això és, a més, que no tenim dades, no?, que podem saber aquests canvis tan radicals i aquesta altura. No és que mai no hàgim estat a aquests nivells, sí que hi ha hagut temps a la prehistòria, els temps dels dinosaures, teníem concentracions de CO2 d'aquest nivell, però clar, era el període en què teníem una vegetació i un món, un planeta molt, molt diferent del que en tenim. O sigui, que el problema no és tant quin serà el planeta que tenim allà, com que la rapidesa en què està canviant, i jo crec que la idea de la línia vertical és la gran, és la imatge més rellevant aquí. Ara, quan posem junts tant el que és la concentració de CO2, que és la línia vermella, i ara la temperatura, que és la línia blava, el que veiem és que hi ha aquesta correlació, que a més va més enllà de correlació, perquè hi ha tot uns models del cicle del carboni, etc., que expliquen per què aquesta correlació té sentit, i, de nou, el que tenim aquí és una línia vermella que representa aquesta concentració de CO2 que no sabem què passarà, i això són tots els models que estan trigant de poder preveure quins seran els efectes d'aquest increment en la concentració de CO2. Per fer una idea, aquesta és una imatge que és relativament recent d'un grup del que parlaré després, de fet és d'un un article a Science el 2016, que el que el que vol representar és quins serien, tenir una imatge de quins serien els efectes de dos possibles escenaris. Si al final del segle tenim 2 graus d'increment en la temperatura o tenim 4,3, que és el que esperem si no fem res, si continuem en el que els diu, no?, el business as usual, si no canviem res. El color, els colors vermells, el que representa és el canvi en la temperatura, no és quina és la temperatura, però el canvi, no és que aquí al pol la temperatura sigui major, sinó que el canvi en temperatura serà el major canvi en temperatura que trobem, i els altres canvis de temperatura en aquest gràfic el veiem en la zona que va de l'equatorial i tropical. La part blanca, que serien les llums, representa quin seria, on es concentraria l'activitat econòmica. I clar, la gran diferència entre 2 graus i 4,3 graus és la concentració de l'economia que s'allunya del que és una altra vegada la part dels tròpics i la part del centre, que a més coincideix amb la part més pobra actualment. I això és el que també envia el missatge de que els més afectats pel canvi climàtic seran les zones més pobres actualment i menys preparat o amb menys capacitat de preparar del canvi climàtic. Això són només 4 notes sobre el canvi climàtic, i ara podem començar a parlar una vegada que, no?, però estiguem convençuts que el tema del canvi climàtic és important i afecta, té efectes econòmics, podem començar a parlar de quina és la contribució
del Nordhaus, i la gran contribució de Nordhaus és el que es diuen els Integrated Assessment Models. Els Integrated Assessment Models es diuen Integrated, perquè de fet el que fan és integren diferents, diferents models i diferents disciplines, i enfatitzen la idea de que el medi ambient no respecta fronteres. És assessment perquè estan molt dirigit a fer recomanacions polítiques, de política econòmica i mediambiental, i són models perquè són models numèrics, són calibracions i és un estudi rigorós i no només descriptiu. Per fer-nos una idea de quina és la contribució del Nordhaus, crec que és important, no? Si posem aquí una línia del temps, el 88 és un any destacat perquè el James Hansen, és l'any que James Hansen va publicar amb un grup d'autors de la NASA i alguna gent de l'MIT, un article que és l'article que va a demostrar que de fet la Terra no s'estava refredant com es pensava, sinó que s'estava escalfant. Al principi hi havia aquesta teoria de que havia un refredament de la Terra, no estava clar, i el 88 presenta aquest article i a més fa una declaració al Congrés dels Estats Units, i és una mica el punt de partida, podríem dir, de tot el tema del problema del canvi climàtic i de l'escalfament de la Terra. I el 90 és el primer informe de l'IPCC que es considera com l'inici del problema del canvi climàtic. De fet, hi ha un llibre, si esteu interessats, jo crec que és un llibre molt, molt entretingut per llegir, que es diu The Discovery of Global Warming. És un llibre de divulgació, però explica molt bé quin va ser l'evolució, quin va ser el motiu de creació de l'IPCC, que de fet van ser els governs el que el van crear. Ara ha evolucionat d'una altra manera, però el que van crear-lo amb la idea de poder controlar tota aquesta informació i que no estigués no només en mans dels acadèmics. Però per saber la contribució de Nordhaus, el que hem de saber és que al 77, o sigui, 10 anys abans de tot això, Nordhaus va publicar el seu primer article, que tenia ja un principi del que seria aquest Integrated Assessment Model. El va publicar a l'American Economic Review, un article que es deia Economic Growth and Climate, The Carbon Dioxide Problem. Okay? So it's really, és de fet un autor que es va tenir una visió molt clara de quin era el problema i quina era la solució que s'havia de fer. A part d'això, el 94 va publicar el primer llibre que estava recolzat per articles en el que va presentar el seu model d'Integrated Assessment Model, que és el DICE, parlarem una mica del DICE, el 94, i després van sortir noves versions que incorporaven els nous coneixements que teníem sobre el clima i sobre les teories del creixement. El primer es deia Managing the Global Commons, el segon era A Question of Balance, el tercer és Warming the World, i el tercer el que va introduir és RISE, que és una versió desagregada del DICE, i el més recent és el del 2016, que es diu The Climate Casino, i que va molt relacionat amb una frase que he posat al principi amb el Nordhaus, que sempre, que almenys jo l'he escoltat dir-la 3-4 vegades, que és la idea de que els humans estem jugant amb daus, amb la natura, no? I aquesta idea de la incertesa, aquesta idea del risc que estem corrent.
O sigui, que aquesta jo crec que és una bona imatge per veure quina és la contribució i per què Nordhaus ha rebut el Nobel d'Economia. Nordhaus va presentar... tenim això, passa darrere. Va presentar el seu model, el DICE, però DICE no és l'únic model que n'hi ha de, com a Integrated Assessment Model, n'hi ha d'altres. De tota manera, DICE és el més important. Els altres dos contrincants o les altres alternatives, un és el PAGE, que és el Policy Analysis for the Greenhouse Effect, que aquest és el que va utilitzar el Stern Review, la persona darrera és Chris Hope, de Cambridge, i l'altre és el FUND, The Climate Framework for Uncertainty, Negotiation and Distribution, de Toll, de Richard Toll, del 96. Cap dels dos, actualment tots tres s'utilitzen, de fet s'utilitzen molt més, i l'últim IPCC, el que parla de més de 30 Integrated Assessment Models, cap d'aquests té la influència i l'ús de DICE. Entre d'altres, i jo crec que era un part de l'objectiu de Nordhaus, era fer un model que sigués suficientment senzill per aplicar, i de fet tenia una versió que es podia fer en Excel, amb la idea de que la gent pogués, els altres investigadors poguessin agafar aquest model i aplicar-lo, i tenia molta, o té, encara, jo crec, i aquí és una opinió personal, molt interès en la idea de que aquests models s'han d'aplicar i s'ha de fer política i s'han de fer recomanacions, i no només, a més d'entendre què és el que passa. Què és? Hem parlat del DICE, hem parlat del RISE, però què és, de fet? El DICE, que es diu així perquè és el Dynamic Integrated Model of Climate and the Economy, el nom és molt representatiu, jo crec que ho diu tot. És la idea d'integrar un model de creixement econòmic i un model del clima. Aquest és el dibuix que apareix al primer article que va publicar el 77, que és una versió així, sembla de fet un circuit elèctric, però la idea és que tenim l'atmosfera, l'energia i després el model econòmic està una mica més allà. Les versions més sofisticades o més evolucionades, hem d'entendre com funciona, i això està tret d'un llibre que té sobre l'explicació del DICE. La idea del canvi climàtic és que tenim l'ús de combustibles fòssils que genera emissions de CO2. Aquestes emissions de CO2 entren dintre del cicle del carboni i es redistribueixen entre atmosfera, els oceans i després l'oceà profund. Seré una mica més específic en un moment. Aquest cicle del carboni afecta el clima, afecta, hi ha canvis en l'escalfament radiatiu, precipitacions, les corrents oceàniques, el nivell del mar, i aquest sistema té impacte sobre l'ecosistema, i incloure esquí i golf és perquè està inclòs en la seva descripció, no és que jo sigui especialment esportista d'aquests esports, però la seva descripció diu així: l'agricultura, malalties, esquí i golf. I tot això el que implica és que hem de prendre mesures de control d'emissions per limitar els impactes que aquest efecte té. I aquestes mesures, de fet, afecten l'ús de combustibles fòssils. Això és la visió més simple de quin és l'efecte. La diferència, el DICE va començar el 94, hi ha una versió, una nova versió des del 2016, de fet,
posa que hi ha una nova versió ara. El RISE és el mateix, l'única diferència és que en el DICE tenim un individu representatiu del planeta, i el RISE, que és el Regional Integrated, el que fa és una desagregació del, en diferents regions. Si anem una mica més en detall sobre el model, de fet, el model, tant el DICE com el RISE, són models calibrats d'optimització. O sigui, hi ha un objectiu. I, de fet, el que tenen és tenir un objectiu, l'objectiu és l'utilitarisme descomptat, té un model econòmic de creixement i després té un model climàtic que representa les relacions geofísiques i que finalment ens dona quina és la concentració de carboni i tot aquest estan i després tenim la connexió entre tots dos. De fet, el model climàtic és un model d'equilibri entre tres zones, no? L'atmosfera, la superfície i l'oceà profund, i fent una descripció sense incloure tots els elements, però els més diferenciadors del que és un model estàndard. L'objectiu és un objectiu que és utilitarisme descomptat. Tenim la utilitat que depèn del consum i de la població, i hi ha una taxa de descompte, com bé veurem després, és important i rellevant en l'anàlisi, i després n'hi ha un model de creixement econòmic. El que és diferent dels models de creixement econòmic normals és que tenim, per una part, tenim una producció que és una producció Cobb-Douglas, que és estàndard, però aquesta producció Cobb-Douglas està reduïda, la capacitat es redueix perquè l'escalfament no permet poder obtenir el mateix output amb els mateixos recursos. O sigui, aquest és un dels elements diferenciadors, i l'altre és que aquesta producció s'utilitza en consum, en inversió i també en la possibilitat de reduir emissions. La producció genera emissions i genera emissions d'acord a quina és la intensitat energètica, i aquesta canvia amb el temps, perquè és la idea de la innovació en tecnologies, i aquesta emissió és la que arriba a l'atmosfera, i aquest és el nivell de CO2, la concentració de CO2 a l'atmosfera, i de l'atmosfera es relaciona amb... Hi ha part de la emissió de l'atmosfera que passa a la superfície, hi ha part de la emissió que està a la superfície que torna a l'atmosfera, i de fet també hi ha una part en el cicle de concentració que es manté a l'atmosfera, i és la idea de que, no, de que hi ha aquesta part, una part de les emissions que van a l'atmosfera estan a l'atmosfera durant un període molt, molt llarg. De fet, el cicle és una mica més llarg perquè hi ha part de les emissions que estan a la superfície que passen a l'oceà profund i amb una situació similar. Cada vegada que arriben noves emissions, aquest cicle arriba a un nou equilibri dintre de les tres zones, i es genera una força radiativa que és la que escalfa el planeta i que és la que determina quins són els costos d'escalfament i la reducció en la producció d'aquesta. I aquesta és la versió molt, molt, molt reduïda de quin és el model del Nordhaus. Hi ha tres punts importants en aquest model i que han portat molt debat i molts articles. Un
potser el que més rellevància ha tingut és tot el tema de quin és el valor de la taxa de descompte, perquè, clar, quan descomptem el futur, com que estem parlant de períodes molt, molt llargs, té un efecte molt gran, i aquest és el que en parlarem un moment, de la discussió entre Nordhaus i Stern, que és la que normalment es coneix, encara que hi ha hagut moltíssima gent que ha intervingut en aquest diàleg, incloent gent com Kenneth Arrow, Dasgupta, etcètera. L'altre punt important és quins són els costos d'escalfament, i la meva postura, si tinc temps per comptar-la, és que aquí és, aquesta és l'assignatura pendent, mesurar bé quins són els costos de l'escalfament, perquè hi ha una diferència brutal entre la descripció que els climatòlegs fan de quins seran els efectes i els números que els economistes utilitzen. I l'altre punt important és tota la part, o els altres punts importants és tota la part de la descripció simplificada de quin és el cicle, el model climàtic. El primer, de fet, és la tassa de descompte i tot el concepte de l'ètica darrere del canvi climàtic. Abans de parlar d'aquests punts, un dels arguments importants o una de les grans contribucions d'aquests models és posar un preu al carboni, que és el que es coneix amb el cost social del carboni. I aquest preu del carboni, que és el que moltes vegades s'utilitza per l'anàlisi de costos-beneficis i per la idea de quin hauria de ser el preu del carboni en els mercats, es defineix com l'impacte econòmic d'una unitat d'emissions en termes del consum del període. I per aquest és una de les raons per les quals la taxa de descompte és tan important. Perquè aquí, quan estem mirant quin és l'impacte econòmic, és l'impacte econòmic per totes les generacions que estem considerant. Com que els efectes del canvi climàtic són efectes a molt llarg termini, aleshores, quina és la taxa de descompte té un impacte molt gran. De fet, si mirem aquí, aquesta és una taula del Nordhaus, en el que fa el seu DICE i el compara amb el Page i el Fund, aquest és quin és el preu del carboni, això és una tona de carboni. Si mirem, si comparem, si posem una taxa de descompte del 5% o una taxa de descompte del 2,5%, les diferències són molt, molt, molt grans. Estem parlant de 23 i 15, i només parlant del DICE, del 23 del 15, i 15 dòlars per tona, a fins 74 i 140, encara que aquestes, per molta gent, són xifres molt, molt baixes. De fet, si mirem només l'evolució dels càlculs del Nordhaus, mirant el DICE, això és el preu del carboni al 2015, que és la blava, al 2045, que és la vermella, i la verda, que és el 2095, a la fi del segle. El que veiem és que la primera versió del DICE, la del 94, el preu del carboni era molt baix i a més, molt paregut. I el que veiem és que amb el temps el que ha ocorrit és que les estimacions del Nordhaus, igual que els altres, l'anàlisi que s'han fet, han esdevingut molt, molt més dramàtiques. Passant no només del que és el preu del carboni actual,
però sobretot el preu del carboni a llarg termini. Aquest preu del carboni està molt, molt influenciat, sobretot per l'efecte que tindrà, no? Per l'efecte de la taxa de descompte. I el debat, el gran debat sobre la taxa de descompte, ha sigut sobretot entre Nordhaus i els seus models dels DAIs i Stern i el que es coneix com l'Stern Review. I mirant aquestes gràfiques també, aquests gràfics, i les gràfiques són també del Nordhaus, aquí podem comparar quina és, si mirem aquesta, que és, jo crec que és la violeta, no? Aquesta és quina és la predicció d'acord amb Nordhaus del business as usual, si no fem res. Si no fem res, això va fins a la fi del segle, arribaríem a que és més important, no? A emissions, un augment continu d'emissions, però sobretot arribaríem, i aquesta és la part la que és important, arribaríem fins a gairebé 4 graus d'increment de temperatura, els 4,3 que parlàvem, sobre 4 graus d'augment de temperatura. 4 graus al 2000, al 2100, és que aquesta va fins al 2200, al 2200 arribem fins a 6. Comparat això amb la recomanació del DICE, que és la que diu l'òptima, que és la blava, la blava aquesta amb els cercles, el que veiem, la diferència, i és la part important, entre la blava i la que és la verda, que és la recomanada per Stern, veiem que Stern, la recomanació és una reducció molt més ràpida i molt més propera de les emissions, i ens quedem amb aquesta idea de que no sobrepassem els dos graus, mentre que la recomanació òptima de Nordhaus passa, arribarà fins als 2 graus, però té el que es diu un overshoot. Passa en algun moment per sobre, inclòs dels 3 graus. La gran diferència entre els dos, n'hi ha diverses, però sobretot la gran diferència és la taxa de descompte. Nordhaus utilitza una taxa de descompte de l'1,5% anual. Stern utilitza una taxa de descompte del 0,1% anual. Sembla que no és massa, però si posem 100 anys, el que implica després de 100 anys, el que significa és que el benestar d'una generació d'aquí 100 anys té un pes del 22% només en els càlculs del Nordhaus i té un pes del 90% en els càlculs de l'Stern. Clar, si això ho tenim en compte en l'equivalent a un anàlisi costa-benefici, els efectes a molt llarg termini en els anàlisis de Nordhaus tenen un pes petitó. Per què 1,5%, per què 0,1%? No tinc temps per comptar tot, però hi ha un capítol al nostre llibre que de fet explica en molt detall què és el que hi ha al darrere. En 5 cèntims, no, fent 5 cèntims seria la idea de que Nordhaus utilitza el seu argument és que aquesta és la taxa de descompte del mercat. Stern el que considera és que no hi ha un argument moral per descomptar el futur, però hi existeix la possibilitat de que hi hagi generacions futures que no existeixin. Aleshores, la tassa de descompte és només aquesta tassa de descompte molt, molt, molt baixa. O sigui que, a la fi, el que tenen són visions distintes de què és el que estan optimitzant. De fet, mentre que Nordhaus el que fa és una optimització,
Stern només fa un anàlisi coste-benefici. Perquè, entre d'altres, el problema és que una taxa de descompte del 0,1 no impediria que l'optimització fos una optimització convergent, tindrien divergència i no podrem trobar una solució, que és, per desgràcia, l'argument que molts, no? Molta gent utilitza per dir hem d'utilitzar una taxa de descompte alta perquè si la taxa fos, no fos tan alta, no podrien trobar convergència. La idea de tot d'aquesta presentació era, no?, fer una visió general de quina ha sigut la importància i la influència de Nordhaus. El que m'agradaria, so quant de temps queda, és que com que no sé quan hem començat, 15 minuts, va, 15 minuts jo crec que tinc de sobre. La idea és dir, Nordhaus ha fet una gran contribució, però hem d'anar una mica més enllà en el tema de l'economia del canvi climàtic. I hem d'anar més enllà en dos o tres punts principals. Un és el tema de la desigualtat intergeneracional. I aquí també veiem la influència del Nordhaus i aquesta idea de make rice nice. Aquesta està basada en un article que va sortir als Proceedings, alpines, per una sèrie d'autors, Denin, Sokolov, Florbe i d'altres, que són a Princeton, i que el que van fer és, van agafar el model de Rice i van a mirar quina és la distribució, no només la distribució intergeneracional, no només comparacions intergeneracionals o entre regions, sinó també comparacions, van mirar quins són els quintils, la distribució del consum, la distribució de la renda dintre de cada regió, considerant 5 quintils en cada regió. I el que van mirar era la seva gran pregunta, que és el que es diu, no?, el dilema del liberal verd, que és, bueno, des del punt de vista del canvi climàtic, hauríem de mitigar el canvi climàtic, hauríem de reduir emissions, o hauríem, com que som liberals, hauríem de preocupar-nos per la gent que està en pitjor situació. I el que troben al seu anàlisi és la idea de que sí, el canvi climàtic afecta més als pobres, i això sembla que és, com hem vist abans en el gràfic, sembla que serà el cas, és el que tothom diu, aleshores no n'hi ha dilema. No hi ha dilema perquè de fet, hauríem, considerant les desigualtats, hauríem de reduir emissions encara més que el que hauríem de fer sense tenir en compte la desigualtat. O sigui, que aquest argument de que no hem de reduir perquè ens hem de preocupar del canvi climàtic quan hi ha gent pobra, hi ha d'altres problemes més rellevants, el que troben en el seu anàlisi, en aquesta idea molt, molt, molt resumida, és que de fet no n'hi ha conflicte en aquest cas. El segon punt que volia parlar, que hauríem d'anar una mica més enllà i probablement és el punt de divergència, de major divergència entre, no?, la meva postura i la postura de Nordhaus, és el tema de tenir en compte l'aspecte ètic, que no està capturat per la idea de l'utilitarisme descomptat. Primer de tot és dir que el canvi climàtic és un problema ètic, és un problema ètic perquè involucra la decisió de diferents grups que tenen diferents interessos i que estaran afectats de manera diferent. És un problema ètic
intrageneracional entre la gent que vivim ara, però és un problema ètic, això són, no, el que està passant ara a Polònia, però és un problema ètic també intergeneracional perquè té efectes a molt llarg termini. Però alguns dels aspectes ètics que podíem, o alguna de les problemàtiques de l'utilitarisme descomptat és, primer, no, de l'anàlisi dominant actualment, el primer és la idea que diem la fal·làcia consumista, i és la idea de mesurar el benestar, una visió molt restrictiva del benestar. Si recordeu el model, el que ens concentrem en el consum, i el consum. I això limita molt quines són les possibilitats de transferències intergeneracionals, perquè si l'única cosa que ens preocupa és el consum, clar, és molt difícil trobar alternatives a incrementar el benestar actual que no siguin incrementar el consum. De fet, no n'hi ha, perquè el consum és l'única cosa que ens interessa. I com que el consum genera emissions, ens trobem en aquest problema. La segona és la idea dels monstres de la utilitat. Si la utilitat i l'únic que ens preocupa és la suma d'utilitats, és l'utilitarisme, el que hauríem de fer és, de fet, estalviar tot el que poguéssim. Per què? Perquè les generacions futures tindran una millor tecnologia, seran molt més productives per generar utilitat. I com que l'utilitarisme no té en compte quina és la desigualtat, només volem la utilitat total, el que creem amb això són aquests monstres, monstres de la utilitat. Com es desfan aquests monstres de la utilitat dintre del paradigma de l'utilitarisme descomptat? De fet, descomptant. El que fem és, aquests monstres els posem un pes molt, molt petitó, i aleshores, encara que són molt més productius, no és necessari estalviar molt. Per què? Perquè el seu efecte té un efecte molt petit pel descompte, no perquè que és la seva capacitat de generar utilitat. I la tercera és la idea aquesta de considerar, a la fi és la idea de no considerar desigualtat en aquest tipus de models, en les que es considera la societat com si fos una societat que viu durant un període molt llarg. I aquesta, de fet, és el que és la idea o la raó que està darrere d'utilitzar una taxa de descompte equivalent a la taxa de descompte, la taxa de descompte al mercat, perquè aquesta taxa està considerant quina és la nostra capacitat, les nostres preferències temporals, com si fóssim nosaltres els que viurem en un futur i no com és en realitat, que són d'altres persones. Okay? L'alternativa a això, o una alternativa a això, és el que proposem en el llibre del que s'ha parlat abans, i és reintroduir la idea de sostenibilitat. O sigui que, a la fi, l'empenta per l'anàlisi del Nordhaus amb aquesta idea és la idea de dir, hauríem de reintroduir el concepte de sostenibilitat dintre de l'anàlisi econòmic, que actualment en l'anàlisi dominant no n'hi és. I finalment, l'assignatura pendent sobre el canvi climàtic és, de fet, la gran disparitat que hi ha entre els economistes i els científics del canvi climàtic. Sobre això ha escrit Geoffrey Hill al Journal of Economic Literature recentment. Si veieu les dates, és un tema molt, molt actual. Díaz Amur en Nature, Nature Climate Change, han publicat també. Jo he escrit alguna cosa
en un blog parlant d'aquest tema, però si mirem, i aquest és el DICE, el Fund i el Page, si mirem quins són els efectes, això és la pèrdua del PIB, depenent de quina és la temperatura, el que veiem és que augments de 3 graus que els científics del clima consideren una situació dramàtica, amb efectes molt importants, 3-4 graus, l'impacte, si miren el fons, és el més optimista en aquest aspecte, però DICE o Page, de fet, només té un impacte del 3-4% sobre el PIB mundial. Dic només, ja sé que és molt, però l'última crisi va estar mesurada un impacte entorn al 2-2.5%. O sigui, que pensar que 3 graus d'increment de temperatura és com l'última crisi està molt, molt llunyà de quina és la descripció de quins seran els efectes per part dels científics del canvi climàtic. Ara, no tots són notícies dolentes, de fet tenim bones notícies perquè n'hi ha d'economistes, n'hi ha un moviment que crec que és molt important, amb gent molt important i molt influent, que s'han concentrat en trobar una bona mesura de quins seran aquests efectes, que ens permetrà fer un anàlisi molt més rigorós i molt més clar dels impactes del canvi climàtic. Hi ha el Climate Impact Lab, i darrere d'aquest està el Michael Greenstone, a Chicago, està Solomon Xiang, que és a Berkeley, i estan fent no només noves mesures, però crear una metodologia que permeteixi incorporar les dades que obtenim, les noves dades, per refinar i obtenir una millor mesura de quin és el canvi climàtic. De fet, el darrer informe de l'Agència Estatal Americana xifra que pot haver fins a un 10% de cost del clima als Estats Units per al final del segle, i això seria per a 4 graus de temperatura, que està molt, molt, veient, és molt llunyà del que s'utilitza aquests Integrated Assessment Models. Per concloure, dir que a pesar que he estat dient quines són les mancances de l'anàlisi o les coses que podem anar més enllà, personalment jo crec que és un Nobel molt merescut i que no hauria d'haver sorprès a ningú. De fet, Nordhaus era un nom que es barallava, que es considerava entre fa ja anys. Es pot considerar com el pare de l'economia del canvi climàtic, i és un economista pioner que ha creat escola i que ha tingut una influència no només a la recerca, sinó també a la política. A més, és un Nobel que jo crec que arriba en un moment important, que reconeix la importància i la rellevància i l'urgència del problema i la idea d'aquesta necessitat multidisciplinar i a més aquesta connexió que he dit al principi entre creixement econòmic i canvi climàtic. I després, des del punt de vista per a gent fent recerca, només dir que és un món molt fèrtil, n'hi ha per fer moltíssimes coses i ara és el moment de fer-les i ara és el moment de no només descobrir i conèixer com funcionen les coses, però a més a més tenir un impacte social i un impacte polític molt rellevant al món actual, tant a l'economia com a conceptes de benestar i de la societat. I això és tot. Gràcies. Crec que hi ha preguntes o comentaris per part de la sala. Antoni Montserrat.
sembla que el Premi Nobel aquest és molt encertat des del punt de vista de centrar-se en el tema del canvi climàtic per una vegada amb l'atorgament del Premi Nobel. Ara, jo ara entraré en una altra qüestió, el tema del trade-off nord-sud i entre generacions. Em sembla molt ric, però el problema és com s'aplica aquest tema, perquè el que estem veient precisament és que en aquest moment estem, diguem, amb Trump, etc, amb una visió molt a curt terme, molt de l'actual generació, de respecte als efectes del canvi climàtic. Diria dues coses. Primera és que, bueno, no, actualment no és el millor dels temps pel tema del canvi climàtic en qüestió de negociacions, perquè tenim fora un país que és crucial, que són els Estats Units. I ja sabem que, tal com està la situació, els Estats Units no col·laboren, i no només no col·laboren, sinó que no prenen el que haurien de fer, que és ser líders en aquest tema. Però des del punt de vista de l'anàlisi, crec que hem de diferenciar el que són els aspectes econòmics dels aspectes polítics. Des d'un punt de vista econòmic i des d'un punt de vista científic, jo crec que podem ser optimistes. I això és, no?, l'últim informe de l'IPCC, no?, l'Special Report de l'1,5 graus, no?, que van treure. De fet, parlàvem amb la gent que era al darrere, el que deien és que una de les coses que volien és enviar un missatge dient encara es pot fer, i encara es poden fer moltes coses. El nostre anàlisi el que diu també és que no hi ha un conflicte, si posem en positiu, és possible fer front al canvi climàtic i és possible reduir les diferències entre el nord i el sud, i a més és possible créixer moderadament amb aquests objectius. Tot això el que diu és, de fet, el problema és un problema polític. No és tant un problema econòmic, no és tant un problema tecnològic, és un problema econòmic, és un problema polític. Ara, el que hem de mirar és de trobar quines són les maneres, i aquí jo crec que els economistes també tenen un paper, perquè és part de la seva recerca el trobar mecanismes que, no?, que facilitin la col·laboració, la cooperació. De fet, Nordhaus té una proposta que va fer quan era president, no fa molts anys, quan era president de l'American Economic Association, que era el que deien els clubs del clima, que era la idea de crear, de passar de crear un gran acord internacional participin tots els països, a fer un club que amb els incentius perquè molts dels països s'afegeixin. Té les seves limitacions, però va fer un anàlisi, de fet va aplicar el DICE i sortia que, bueno, que era una possible alternativa. Actualment, de fet, jo estic treballant també en això amb John Romer, no? Estem treballant en la idea de fer una proposta de com podríem plantejar les negociacions per poder alcançar una proposta, un acord unànim sobre quina és la distribució de les emissions, una vegada que ens hem posat d'acord només en quin és el nivell total d'emissions que en tenim. O sigui que la idea és com podem reduir, jo crec que seria, com podem reduir els punts sobre els que ens hem de posar d'acord, i una vegada que reduïm aquests punts, podem separar quin és l'aspecte polític de quin és l'aspecte econòmic o de l'aspecte tecnològic.
Bueno, i aprofito per dir que de fet John Romer està a Barcelona. Demà tenim una xerrada a la Fundació Antoni Tàpies, a les 6, i si algú vol venir, és ben. És a les 7. I al carrer Aragó? Al carrer Aragó, sí, a la Fundació Tàpies. Aragó, entre Passeig de Gràcia i Rambla. Sí, sí. No? Sí. He vist abans la mà de l'Anton Gasol, després tu, Joan Ramon. Soc Anton Gasol, felicitar-me per tenir l'oportunitat d'escoltar-te. Volia saber el teu parer sobre si un article que va aparèixer el 2015 a Nature per dos economistes, Kaushik Basu del Cornell University i Edward Miguel de la Universitat de Califòrnia, en la que fan unes estimacions què passaria en el conjunt del globo i regionalitzat per aquest, si no hi ha contenció en aquest augment de la temperatura i d'aquí al 2100, final d'aquest segle, amb pèrdues doncs, que per territoris és potser un quart de punt de renda per càpita anual, i clar, l'anual acumulatiu des de que hi ha això de l'interès compost, no? I que passa en altres llocs, amb uns en més, els altres en menys, i per tant canviaria la fisonomia de la renda per càpita, la seva distribució a nivell del globo. Si tens opinió al respecte o què et sembla? Està clar que quan parlem de l'escalfament del planeta no tothom perd. I aquest és un dels problemes. Si tenim països, no? Principalment Rússia, que sortirà molt beneficiat de que és el canvi climàtic, però jo crec que això és una mesura del canvi climàtic directe. Un dels temes que jo he trobat a faltar en tots aquests anàlisis dels costos del canvi climàtic són els impactes socials i en particular els impactes poblacionals. Uns dels grans impactes que tindrem si continuem en aquesta línia serà l'augment de la migració. Actualment la migració és res. Tenim el 95-96% de la població mundial viu al país que va néixer. Aleshores, el que passa és que està concentrada en alguns llocs i això sembla que fa, no? que hi hagi molta gent que es mou al món, però de fet ens movem molt poc. Si n'hi ha aquests efectes d'augments en el nivell del mar o aquestes onades no? onades de calor i el fet que hi hagi més embruna i incentivarà el que és la migració. I la migració combinada amb el que coneixem ara mateix dels països que es beneficiaran i als que arribarà aquesta migració, serà una migració, si pensem, del sud d'Àsia cap al nord, una migració d'Àfrica cap a Europa, una migració del centre i el sud d'Amèrica cap al nord. Si tenim en compte aquests efectes, no estic segur que inclús aquestes regions que econòmicament en temes de productivitat es beneficien, acabaran beneficiant-se o no. Però jo crec que aquest és un punt important que enfatitza aquesta idea de la importància de mesurar. I jo crec que l'article i el meu comentari d'aquest article és fantàstic. Quan més mesures, més indicadors de quin és l'impacte i quina és la distribució, millor, perquè podrem fer un anàlisi. I després hem d'incorporar, i aquest és el que no recordo de l'article, és una vegada que tenim tots aquests impactes, com els agreguem. Perquè, clar, i aquí és on hem d'introduir el tema de l'ètica. Podem agregar des d'un punt de vista de només ens agrada la mitjana, només ens interessa la mitjana o ens interessa el nivell de desigualtat i la disparitat. O sigui que són dos aspectes importants. Permeteu-me donar el pedús que hi ha. Joan Ramon. Espera, el micro ara.
Dues qüestions molt ràpides. Primera, em crida molt l'atenció el fet de que entre emissions i creixement la relació que has plantejat sembla quasi lineal, molt suau. Vull dir, quan un pensaria que un científic natural preveuria que hi ha punts d'inflexió o de ruptura en els quals deixa de ser tan suau, que augmenta els 2-3 graus no passa res, és lineal, i a partir dels 5 graus igual hi ha, no sé, una ruptura dels corrents marins o qualsevol esdeveniment d'aquest tipus, i per tant no pots establir o preveure que sigui tan suau. I si no fos tan suau, llavors totes aquestes previsions potser s'haurien de posar entredit. Primera qüestió. Segona qüestió. Veig que el cor, el nucli d'aquests models del RISE i el DICE, el que ja és el model iniciat pel Frank Ramsey, no? Vull dir, els anys 20 del segle passat. Llavors, pel que jo crec, el Frank Ramsey, quan va crear aquest model, el va quedar no pensant que fos un model descriptiu que expliqués la realitat, sinó un model d'un planificador omniscient que volgués el benestar de la humanitat, per dir-ho així, no? I era la seva intenció. Per tant, quan tries una taxa, un tipus de descompte en aquest tipus de model, en la intenció amb la qual ho va fer el Frank Ramsey, el seu iniciador, escolta'm, no tens per què seguir una taxa de descompte al mercat en absolut. Tu pots tenir en compte perfectament el benestar de generacions futures, i per tant tot aquest debat respecte a la taxa de descompte, si som fidels al model inicial de Frank Ramsey, potser haurien de ser bastant més flexibles. No? Eren només aquests dos comentaris. Res més que dir que totalment d'acord. De fet, el que has fet és una propaganda perfecta del meu llibre. O sigui que són els punts que són dos dels punts que posem. De fet, el segon és el punt del llibre, no? La idea de que no hi ha un argument moral per descomptar el futur. I de fet, Ramsey va escriure com va, no? El seu article, la idea de que va escriure una cosa que és molt, que jo crec que en aquell moment no se'n va donar de quin era l'efecte que tenia, i va escriure, és que el tinc en anglès, però la idea és no hi ha raó moral per descomptar el futur. De tota manera, per les aplicacions d'aquest article ho farem. I des d'aleshores s'ha fet, no? I s'ha començat a fer. O sigui, que jo crec que això és veritat. Perquè si no, no converge. Exacte. Perquè si no, no hi ha convergència. I si no hi ha convergència, tenim aquest problema de que no sabem què fer. La nostra posició, no? És que de fet, no hi ha convergència perquè l'utilitarisme és la concepció errònia per aquest anàlisi moral. I si no convergeix, és perquè, de fet, el que estàs mirant són coses que no convergeixen i arribes a trobar per aquests... No convergeix per aquests utility monsters. Respecte al primer punt, és veritat, jo no l'inclòs aquí, no està al DICE i al RISE. El Nordhaus parla molt d'aquests punts, especialment a l'últim llibre, que es diu El Climate Casino, i que parla d'aquesta incertesa i de la idea, el que es diu a la literatura els tipping points. I els tipping points són punts de no retorn, canvia l'estructura. El que passa és que aquests tipping points, la literatura econòmica primer no té molt clar que fer amb ells. Hi ha tota una discussió que no ha entrat en Weismark sobre la idea de que hem de tenir en compte aquests casos que tenen una probabilitat molt petita, però que l'efecte és norma, i aleshores hauríem de ser molt més precaucionari del que som, una altra visió, i que és molt crítica amb aquests models. Hi ha d'economistes que són molt crítics amb els IAMs. Potser la figura més representativa és Pindic, que ha escrit molt dient que aquests models estan bé per fer una... per conèixer quines són les relacions, però no es poden utilitzar per fer predicció.
però és el que s'està utilitzant. O sigui, que per altra banda, és l'IPCC, tots els... No? Les seves recomanacions estan basades en Integrated Assessment Models. I els governs estan també utilitzant, els que utilitzen mesures utilitzen aquests Integrated Assessment Models. Però és veritat que els tipping points és un tema molt, molt rellevant i molt important. Però arriben en 5-6 graus dintre dels models econòmics, o sigui que no els afecta i jo crec que per això no l'inclueixen aquí. Gràcies també per la excel·lent presentació d'un tema tan, tan complex. Jo volia afegir un comentari, perquè m'ha agradat molt, bueno, i el que dieu vosaltres al llibre, no, de que el que hi ha que fer és retornar al concepte de sostenibilitat, que amb l'utilitarisme desapareix totalment, perquè tot és compensable, és un tipus d'anàlisi cost-benefici o una varietat, diguem-ne, i per tant la crítica directa aquest descompte al futur, a descomptar les utilitats futures, no? Però i també insistiria jo que hi ha un altre element de descompte, no?, que afegeix ells, que està basat en aquest supòsit tan optimista de que les generacions futures estaran molt millor que nosaltres, fins i tot incloent els costos del canvi climàtic, no? Perquè si se suposa, com és el supòsit de Nordhaus i també d'Stern, no tant, però bastant similar, que per exemple d'aquí 100 anys la renda, el consum per càpita serà 4 vegades més gran, només si suposessis que els costos del canvi climàtic són el 75% del PIB, et sortiria que estan pitjors, diguem-ne, no? Llavors aquesta idea de que les generacions futures, encara que hi hagi canvi climàtic, estaran millor, que és un supòsit de partida del model, ja fa desaparèixer la pròpia preocupació per la sostenibilitat, no? Perquè la preocupació per la sostenibilitat és que les generacions futures no estiguin pitjors. Si per hipòtesis suposem que estan millor malgrat el canvi climàtic, doncs és normal, i per això surt després la taxa de descompte, la que s'afegeix degut al creixement, no?, que fa descomptar els consums futurs molt més de la taxa temporal pura, diguem-ne, no? Llavors, això jo crec que és el gran problema, i això ve d'aquest supòsit optimista i de lo que tu molt bé has apuntat, d'identificar consum en benestar i, per tant, i traduir els costos del canvi climàtic, fins i tot en els escenaris catastròfics, com un tant per cent del producte interior brut. O sigui, jo crec que estic molt d'acord que cada vegada hem de tenir més mesures dels costos del canvi climàtic, però també crec que hem de ser molt conscients de les limitacions de la mesura monetària, que ens porta necessàriament a agregar poblacions diferents, per tant aquí agregar els costos del canvi climàtic també implica opcions ètiques, no? Quin pes dones a la gent pobra que pot estar més perjudicada, i a més implica traduir aquests tipping point amb una probabilitat, multiplicar-la i, bueno, o fer com fa Nordhaus en alguns dels últims articles, que diu: jo m'agafo estudis molt parcials i després afegeixo un 25% per possibles catàstrofes, no? Clar, això és una barbaritat, diguem-ne, no? Perquè podies dir el 25 com podies dir el 80% o el 300%, perquè no hi ha cap base quan estàs parlant de canvis de temperatura que no s'han experimentat en milions d'anys, no? Clar, o sigui, que jo crec que això, bueno, simplement reforçant lo que tu conclusió de que hi ha que tornar al concepte de sostenibilitat, i també crec advertint de les dificultats de valorar monetàriament els costos del canvi climàtic, que jo crec que tampoc té sortida si fem una anàlisi de tipus ètic i tenint en compte les grans incerteses. Per proximitat, deixem que faci una pregunta a Ignasi Ferreres, després tu, Santiago Montero, i haurem de... Només ens queden 10 minuts. Va bé. Jo soc Ignasi Ferreres. Jo faré una pregunta molt poc científica i demano excuses per endavant. La decisió política, si depèn del futur, en qualsevol moment, depenen, diguem-ne, de les idees polítiques o idees i ideologies imperants en una societat. En funció d'aquestes idees imperants, els governants, el que sigui, prenen les decisions que corresponguin.
com a ciutadà tinc la impressió, ciutadà observador, que des de fa uns darrers anys hi ha una alta sensibilització sobre el tema del canvi climàtic, cosa que fa no gaires anys potser no hi era. Hi ha una sensibilització, s'ha donat forta, almenys a nivell, parlo de la massa general de la població. I ens ha sortit inclús la sorpresa de que ha sortit un papa francès ecologista. Una encíclica dedicada a aquest tema, cosa, diguem-ne, atípica, per entendre'ns. La meva pregunta és si hi ha altres líders mundials, religiosos o no, a part dels científics, que hagin, diguem-ne, pres posició sobre això, que hagin ajudat o que estiguin ajudant amb aquesta sensibilització sobre la importància del tema. Segur que n'hi ha. Ara, de fet, els líders de Bhutan són uns dels grans representants, i els monks també, que amb la idea, i si recordo bé, Bhutan és el primer país que és neutral en les emissions, és a dir, que generen zero emissions, de fet negatives, perquè poden treure emissions d'altres països. Jo crec que sí que n'hi ha, sí que n'hi ha de líders. El que passa és que aquesta sensibilització i aquesta conscienciació de la població, jo no tinc tan clar fins on arriba. Perquè, de fet, les enquestes que han fet, per exemple, a l'Estat espanyol, que han fet, el que han trobat és la majoria de la gent està convençuda de que hi ha canvi climàtic. La majoria de la gent, i és una majoria molt ampla, està convençuda que hem de fer alguna cosa. La majoria de la gent pensa que afectarà a d'altres, no a ells. I la majoria de la gent pensa que, bueno, que són altres el que han de fer perquè ells no, no? Ja fan reciclatge i ja no, a vegades no utilitzen el cotxe o alguna cosa. O sigui, que moltes, i està estudiat i està documentat que moltes vegades totes aquestes accions de sensibilització de fet tenen un efecte negatiu perquè la gent pensa que ja han fet la seva contribució i aleshores es relaxa i diu, ah, doncs ara puc agafar 30 avions perquè, clar, com que jo ja reciclo... això no, té aquest component. Moltes xerrades que he fet m'han demanat molta gent, no, dient, bueno, i què puc fer, no, a nivell personal? I a nivell personal la idea jo crec que és escollir líders polítics que canviïn el tema. Clar. Sí, bueno, jo he demanat la paraula, però era abans de que parléssiu vosaltres, i el que ha dit el Gasol, el Gasol i el Rovira, ja m'han tret la paraula, i quan tu has afegit el dels pitting points, ja m'has matat, perquè efectivament és això que jo anava a dir. Bueno, i el que has dit tu, de que posar una tassa de descompte més o menys arbitrària sense tenir uns criteris determinats, pues, també ens condueix a càlculs erronis. Jo en aquest sentit voldria recordar que jo pertanyo a ciències, més que no pas a humanitats, i la ciència sempre ha avançat per mesurar bé els fenòmens i llavors l'anàlisi dels fenòmens ben mesurats i ben cronometrats i ben pesats, llavors treuen conseqüències i llavors surten les equacions que no fallen, que sempre van bé. Quan parlem de coses que no tenim ben mesurades i que no tenim ben definides, doncs llavors els errors poden ser grossos. Però ja, que això ja ho heu comentat, faria una última cosa. Jo visc un món, i aquí ara tindríem ja de parlar de qüestions personals, amb el que es parla un altre llenguatge absolutament diferent del que esteu parlant vosaltres aquí. O sigui, seria un món que no ens entendríem. He treballat amb climatització industrial, que en definitiva és treballar amb intercanvis de calor, amb balanços de calor, i no hi ha ningú,
però ningú que sigui un enginyer amb experiència amb calor i fred industrial que no tingui aquests conceptes claríssims i que tingui la més mínima dubte de que s'està produint un canvi climàtic per efecte hivernacle, per emissió de carbó, i no solament de carbó, també dels metans i altres gasos d'efecte hivernacle. I això es pot mesurar amb equacions correctes el calor addicional que es va produint en la Terra que no s'extreu, fer un balanç de calor del que s'està produint. I es guanya amb respecte al final, aquí és com que tenim una bola a la que hi entra radiació del Sol i surt radiació de la Terra. I llavors has de fer la resta, i si la resta aquesta és positiva o negativa, guanyes calor o estàs a zero. Bé, doncs, ara això es pot mesurar a nivell macro. El que no es pot fer és arribar a veure les conseqüències regionals que això pot tenir. Ara, quan s'entra a les conseqüències regionals, els pèls et posen de punta perquè hi ha efectes de no retorn, que n'hi ha el permafró, la corrent del golf, hi ha una sèrie de fenòmens que són irreversibles i que hi estem arribant al punt, estem ja tocant-los. Llavors, les últimes informacions que jo he tingut de gent que està implicada en aquests temes és que les últimes mesures que s'estan prenent són molt perjudicials per als que érem optimistes, que en els últims 3 o 4 mesos han aparegut desviacions amb les medicions que van en el sentit de les corbes aquelles que s'enfilen cap amunt, no de les que van cap avall. I al final jo faria un petit recordatori d'una cosa que podríem intentar aquí a Barcelona mateix, fer una enquesta per arribar a saber si el canvi climàtic de les migracions ja s'ha produït o no s'ha produït. Jo us posaria com a dubte els de Gàmbia i els de Benín i de tot aquest sud Sahara, que són persones que hi ha qui defensa que venen aquí pel canvi climàtic. L'explicació és molt simple, és que aquella gent viu en uns terrenys on el dia és molt calorós i la nit és molt freda. O sigui, això tot el Sahara i el sud del Sahara passa. Llavors, com que la nit és molt freda, el que han fet tradicionalment és tallar arbres per fer llenya i tenir calor. Cada vegada els poblats han tingut d'anar a buscar els arbres més lluny perquè van tallant els pròxims, degut a la superpoblació. Hi ha hagut superpoblació i han anat tallant arbres. I ara ja han de caminar, agafar cotxes i mòbils per anar a buscar els troncs per no passar fred a la nit. I com que ja s'han quedat sense amb fred a la nit i en situacions desesperades, per això estan emigrant. Ara, quan arriben aquí no ho diuen això, diuen jo emigro perquè tinc gana, perquè no és real, i no s'ha fet una enquesta ben feta. Jo diria que si es fes una enquesta ben feta podríem arribar a sospitar quina influència està tenint ja el canvi climàtic amb les migracions que hi ha en aquests moments, que és evident que això ja està passant. O sigui que, i després hi ha una altra cosa que no hem citat aquí, que és que el nombre de factors que modifica el canvi climàtic van molt més enllà de les migracions, del permafró i de tot això. Està produint-se una pèrdua de varietat genètica de l'ordre d'un 40 o un 50% respecte a 200 anys enrere. Aquí intervenen més factors, intervenen els viatges, els bitxos que es canvien de puesto i espècies. Sempre n'hi ha hagut variació genètica. Però unes proporcions de variació genètica com les que hem patit en aquests últims 20 anys fan... aquí a l'Institut d'Estudis Catalans deu haver-hi gent que estudia sobre això, sobre animals, i et diuen coses que són bestials, perquè et diuen... Bueno, clar, estem parlant de bèsties. Et diuen que les cadenes tròfiques estan canviant. Clar, quan comencen a canviar les cadenes tròfiques segurament es aniran resituant i la naturalesa sempre s'ha acomodat, però és que ens pot venir un zika o un no sé què que ens mati a tots amb un bitxet petit, o sigui, amb pocs anys. Vull dir que estem jugant amb riscos molt poc probables, si vols tu, que és el bitxet aquest que ens matarà a tots d'aquí 2 anys, però és que són riscos que llavors tota la tassa aquesta de retorn que has posat se'n va als aires perquè són molt difícils de calcular. Perdoneu el rei.
Jo estava buscant en el meu telèfon que precisament avui en aquest Institut d'Estudis Catalans també hi havia una altra sessió sobre el canvi climàtic. No ens vam posar d'acord les dues entitats perquè no tenim tanta coordinació com per això, sobre precisament i aspectes ja més aviat físics i geogràfics del canvi climàtic, una organització de la Societat Catalana de Geografia. Bueno, és, vull dir, que també hi ha la preocupació en aquest centre. Si tens alguna resposta a donar o comentari, tenint en compte que sí, només ens queden molt pocs segons. Un segon, només dir, a veure, d'acord, diria gairebé tot el que s'ha dit. Jo crec que a la fi la qüestió és, no, el que volem és tenir aquesta mesura. El problema és que si hem d'esperar fins a que la mesura sigui perfecta, potser arriba massa tard. No? Yeah. I aquest és un dels punts que està a l'article del Geoffrey Hill, que diu, és veritat, no, les mesures no són perfectes, però si esperem, si haguéssim dit, no, amb tot, i em trobo en una situació que mai pensaria, no, que es defensant aquí a Nordhaus, però si Nordhaus hagués esperat a tenir el model perfecte i tot l'anàlisi, avui no estaríem parlant de tota l'economia del canvi climàtic, i jo crec que hem de començar a parlar sent molt conscients de quines són els, no, quins són els punts febles, i sobretot, i aquest és el punt que a mi m'agradaria emfasitzar, sobretot sent flexibles, que quan surt alguna cosa que és diferent i pensem que té alguns punts forts, ser capaços d'incorporar-la. I en aquest, jo, com a economista, jo crec que els economistes no som tan flexibles com haurien de ser a les noves idees que poc a poc es fiquen. I hem incorporat moltes coses noves, incloent el tema de, no, el behavioral economics, incloent tota la idea de la teoria de llocs, quan va entrar, però tot li va costar. Van ser, perquè bueno, tenim ja una estructura molt, molt fixa. Jo crec que en aquest del canvi climàtic hauríem de començar a ser més flexibles i ser conscients de quines són les febleses que tenim, que té el nostre anàlisi. Gràcies. Moltíssimes gràcies a tots vosaltres per la participació i especialment a tu, Humbert, per l'esforç i per l'explicació. A reveure.